Clar, s'ha de tenir en compte quan fas esport els nivells de sucre i els nivells d'insulina, perquè si no pots tenir un problema. O clar, el cos no té energia, no té prou energia, o el cos agafa l'energia d'un altre lloc perquè al no tenir insulina no pot utilitzar, no pot utilitzar la glucosa, exacte, i ha de tirar de greixos, m'ha estret de la boca. Hi ha una cosa que diu que utilitza una màquina especial, això entenem que deu ser una bomba d'insulina. Aleshores, en aquests casos, quan fas exercici, doncs ja en principi no t'has de preocupar molt, perquè la bomba d'insulina va adequant doncs aquesta insulina a les necessitats que tens en cada moment. T'has de mirar el sucre abans i aleshores, doncs, si estàs per sota de 100, doncs no es recomana iniciar l'activitat, perquè tens poc sucre circulant a la sang i aleshores aquí, doncs, se't complicaria tot. I patir el que és famosament es diu la hipoglicèmia, no? Que és tenir el sucre per sota de 70 i llavors dona símptomes de... Mareig, confusió, inclús pèrdua de coneixement, si s'escau. Qüestió de salut, un podcast que no mata. Hola, bon dia. Tinc una diabetis tipus 1 i em punxo insulina amb una màquina especial i estic preocupada pels meus nivells de sucre quan faig esport. Em fa por perquè no sé si ho estic fent bé. És perillós?